Bona tarda a tothom, novament. Moltíssimes gràcies a les 54 persones que assistiu en aquest webinar sobre aspectes pràctics de l'execució penal. El primer que us volia dir és que espero que tots estigueu bé, tots i totes estigueu bé, així com les vostres famílies. Estem passant moments molt difícils i us desitjo de debò que estiguem tots bé. Em presento, soc la Maria Penyacova, jo soc lletrada de l'Administració de Justícia i ja fa uns anys que estic al Jutjat Penal 27 de Barcelona. Si algú em coneix, sap que col·laboro amb el Centre d'Estudis Jurídics impartint aquestes matèries sobre jurisdicció penal, execució penal, per al personal de l'Administració de Justícia. I quan em van proposar de fer aquest webinar, doncs, ràpidament vaig dir que sí, jo tot dic que sí. I després que estava preparant aquesta presentació, pensava que trobaria a faltar el que més m'agrada a mi de la formació, que és la vostra participació, el dinamisme, el compartir, el que jo dic, compartir coneixement en totes direccions, d'aquí cap allà, de vosaltres cap a mi, entre vosaltres, que això seria un component que trobaria a faltar en aquest format. Però us he de confessar que estava equivocada, perquè ja veieu que aquí en el xat podem parlar i, de fet, podeu fer els comentaris, les preguntes, compartir les vostres maneres de fer en els vostres jutjats el que vosaltres vulgueu. Els darrers minuts de la sessió els dedicarem, jo intentaré respondre les vostres preguntes, i però podeu anar escrivint durant tota la sessió, d'acord? Doncs ara sí que comencem. Aquests serien els continguts de la sessió. El webinar té dues sessions, avui demà, que també serà a la mateixa hora, i l'he estructurat en quatre blocs. Penes privatives de llibertat i privatives de drets que veurem avui. De les privatives de drets no ho veurem totes, jo només he tret, com que no tenim gaire temps, tres, les que considero que són més habituals o que tenen les seves particularitats. I per demà deixaríem la part sí que seria més pràctica, perquè veuríem els recursos informàtics, quins són els recursos informàtics que tenim al nostre abast de l'Administració de Justícia i, sobretot ara, en aquests moments, que tenim l'obligació de fer-los servir. Com podem optimitzar aquests recursos, maneres de fer que siguin més àgils, no? Perquè del que es tracta és de tramitar de manera més ràpida i d'estalviar-nos feina. La tecnologia està per això. I també, bueno, penseu, estem fent judicis telemàtics. Qui ens hauria de dir a nosaltres que faríem judicis telemàtics? Doncs ara n'estem fent. Estem prenent declaració de detinguts per videoconferència amb les comissaries. Això s'està fent i potser això ja se queda, ja ho veurem. I el quart bloc que veurem demà serà el control de les mesures cautelars. Quan arriba una causa amb mesures cautelars, què hem de fer, què hem de controlar, què hem de tenir alerta. I per això serveix i va molt bé l'utilització de les checklists, les llistes de comprovació. I us ensenyaré un parell de les que faig servir en el meu jutjat, perquè això si les confeccioneu, això jo crec que s'ha de confeccionar cada òrgan la seva pròpia, les fiqueu a la unitat compartida i qualsevol persona que ve a cobrir una vacant, una maternitat, el que sigui, molt ràpidament ja pot començar a treballar de manera autònoma, a treure feina, que diem, no? Doncs de manera molt ràpida. I també us he incorporat el plantejament de qüestions de debat, però això, com us dic, podeu escriure durant tota la sessió i jo al final recuperaré les vostres preguntes i intentaré respondre-les, d'acord? Doncs entrem en el primer bloc, que serien les penes privatives de llibertat. Si pensem en penes privatives de llibertat, el que ens ve al cap és la pena de presó, òbviament, però no només. L'article 35 enumera les penes privatives de llibertat, que serien la presó permanent revisable, que es va incorporar al Codi Penal amb la reforma, la profunda reforma del Codi Penal de Llei Orgànica 1/2015. Aquesta pena l'he ficat en vermell perquè, com sabeu, està recorrida davant del Tribunal Constitucional, llavors encara estem a l'espera de la seva resolució i no entrarem en ella.
Després parlarem de la pena de presó, pena privativa de llibertat. La localització permanent, que a vegades no pensem que és una pena privativa de llibertat i sí que ho és. Per què? Perquè el penat o la penada ha d'estar al seu domicili o al lloc de compliment i no pot sortir d'allà. O sigui, estem limitant la seva llibertat. Si sortís, trencaria aquesta pena i cometria un altre delicte. Llavors, també és una pena privativa de llibertat. I per últim, tenim la responsabilitat personal subsidiària, que aquesta seria la pena que entra quan s'impaga la multa. Si tu no pagues la multa, llavors hauràs de complir els dies de RPS, que es convertirà en una pena de presó. D'acord? Doncs ara anem a executar una pena de presó. Què hem de fer? El primer de tot, totes les penes hem de requerir. Requerim de compliment. Requeriment de compliment voluntari. Això normalment en els casos més mediàtics, ja ho sabeu, l'ingrés és voluntari. Ara penseu, recentment ha sortit a la premsa que s'ha requerit el Miller perquè ingressi abans de finals de juny. Això és ingrés voluntari. Aquesta part, bueno, tots els mediàtics normalment ho fan. Penseu a Rodrigo Rato, al Bárcenas. Tots ingressen a l'organisme. I d'aquesta manera, a més d'estalviar-se ser detinguts per ingressar a la presó, també poden triar el centre penitenciari de compliment. Bueno, un cop el penat ingressa al centre penitenciari, el centre penitenciari ens demanarà en 24 hores, o sigui, molt ràpidament, que legalitzem aquest ingrés. Ho legalitzarem amb la remissió d'aquesta documentació, el manament de penat, el testimoni de la sentència i la liquidació de la condemna. Imagineu-vos que aquest jutjat d'execució està molt enfonsat, no té gaires funcionaris. Bueno, total, que ha arribat aquest fax o aquesta petició per comunicacions segures del punt neutre i no l'hem vista. Què passa? Doncs llavors, al centre penitenciari, si han passat 72 hores des de l'ingrés del penat, no des que ens demana la documentació, sinó des de l'ingrés, i no ha rebut aquesta documentació, el que farà és deixar-la en llibertat d'immediat, perquè ja transcorrerien més del termini de les 72 hores de la detenció. Això seria compliment voluntari. La majoria de les vegades no ingressen de manera voluntària, llavors el que hem de fer és dictar una interlocutòria de detenció per ingrés a la presó. Nosaltres, per fer efectiva aquesta interlocutòria, hem de fer comunicar-ho amb Mossos d'Esquadra, que ho fem a través del GRP, i a més hem d'anotar aquesta interlocutòria, aquesta requisitòria, al SIRAG, que és el sistema de registres administratius per recolzar l'activitat judicial, no? que ajuda el jutge a prendre decisions. Doncs ho hem d'anotar també aquí. Està ja tot fet, resulta que aquesta persona va pel carrer i el detenen. El detenen, passa a disposició del jutjat de guàrdia del partit judicial on se l'hagi trobat i l'ingrés a la presó. Novament, el jutjat d'execució haurà de legalitzar aquest ingrés. De la mateixa manera, amb la mateixa documentació, manament, testimoni, liquidació. El que passa és que aquí el termini de les 72 hores no hi compta perquè ja el primer ingrés, o sigui, l'ingrés, ha estat per una resolució judicial. Llavors, no tenim el termini, però sí que hem de contestar de manera el més aviat possible, ràpid, perquè estem parlant de... Bueno, després recupero les preguntes, ¿vale, Pilar? Ara m'he perdut. Que no tenim el termini perquè ja he ingressat amb la... amb una resolució judicial. Ja m'ha sortit. Aquí us fico dues captures de pantalla de com es fa el registre al SIRAG. A la primera de l'esquerra veieu... Aquí. Veieu? El requeriment de situació personal. Aquí. Si cliquem aquí sobre, se'ns obre aquest desplegable que teniu aquí sota, on tenim quatre opcions. Averiguació de domicili, seria un requeriment de situació personal que hauríem d'anotar també al SIRAG. Detenció o ingrés a la presó. Detenció per judici, compareixença o declaració. I l'últim, per detenció i presentació. En el nostre cas, el que estem fent ara, hauríem de clicar el segon. Aquí acaba l'anotació? No. Ens falta un últim pas, que seria el d'inserir la interlocutòria, la resolució, la requisitòria en el sistema.
perquè quan el detinguin en un dia inhàbil, cap de setmana o festiu, el jutjat de guàrdia que rep aquest detingut sàpiga què ha de fer amb ell. Traurà la resolució i sabrà què ha de fer. Aquí m'he trobat, en aquest cas m'he trobat jutjats que el que fan és escanejar la resolució. És molt correcte. És molt correcte això. Però des del meu punt de vista, la tecnologia està per ajudar-nos, per facilitar-nos la feina, no per donar-nos més feina. Llavors, us ensenyaré una manera per no fer l'escanet. O sigui, veieu aquest quadradet, aquest d'aquí? Si cliqueu aquí sobre, sí que heu de fer l'escanet. O sigui, escanejar aquest document que va al teu correu, has de deixar l'arxiu, després anar a deixar-ho a la carpeta compartida i després ja ho pujaríem al CIRAC, no? És tot un circuit, una mica farragós. Bueno, doncs si no donem aquesta pestanyeta, si no li donem, només cal una còpia de la resolució. Estalviem tots aquests passos perquè des del Temis exportem aquest document i després ja ho pujaríem al CIRAC. Us dono les dues opcions, totes dues són correctes. Una és més àgil que l'altra, només per la vostra informació. Sistema d'alertes. Això és un sistema que es va instaurar aquesta nova funcionalitat al mes d'octubre, octubre-novembre de l'any passat, perquè abans podíem tenir un detingut en cap de setmana, en inhàbil, festiu, cap de setmana, i no enterar-nos fins 15 dies, perquè si el detenien a Sevilla i Sevilla no pensava que això ens ho havia d'enviar per fax o per correu electrònic i ho enviava per correu ordinari, doncs imagineu-vos 15 dies que trigaven aquestes diligències a arribar-nos, amb sort. Llavors, a partir d'ara, aquí, en el primer dia hàbil, obrim aquest sistema i ja veiem l'alerta. Veiem quin detingut hem tingut i ja podem continuar treballant. O sigui, en el cas de Sevilla, ja ens estem estalviant 15 dies. D'acord? Quina és la informació que ens dona? Mireu, ens diu el jutjat de guàrdia que ha passat el detingut, el seu procediment i el nostre. I el nom, però el nom l'he tret. Amb això estalviem, tenim informació totalment actualitzada i anem retallant dies, dilacions. D'acord? Som més proactius. El règim únic de suspensió. El règim únic de suspensió també es va incorporar al Codi Penal en la reforma del 2015 i el que pretén és agilitzar. Ja veieu que l'únic que volem és anar retallant dies. Aglutina els tres tipus de suspensió que hi ha, que molt resumidament, perquè us quedeu amb una idea, seria la suspensió ordinària pels delinqüents primaris, els que cometen el seu primer delicte. La suspensió excepcional pels reus no habituals. La suspensió extraordinària, la dels drogodependents. Tot el règim únic de suspensió està previst a l'article 80 del Codi Penal. Aquí veieu el segon paràgraf, tercer i cinquè. Jo he inclòs un quart, no perquè estigui en el règim únic de suspensió, sinó perquè considero que és especialment hem de tenir cura amb aquesta suspensió, que són les suspensions de les presons en els delictes de violència de gènere. Té unes particularitats, unes prohibicions pròpies i les hem d'interioritzar i recordar que sempre s'han de ficar, perquè a vegades les defenses després no estan tan d'acord. Ara explicarem per què. Unes normes comunes a totes quatre suspensions. El còmput de la suspensió. L'article 82 estableix l'obligació dels jutges tribunals que s'han de pronunciar sobre la suspensió de l'execució de la presó en sentència. I si no pogués ser a sentència, el més ràpid possible. I des de quan hem de computar la suspensió? Doncs aquí tenim el canvi i hi ha jutjats que ho fan i jutjats que no. Aquí cadascú. O sigui, l'article diu que hem de comptar des de la data de la resolució. És a dir, si és de sentència, des de la fermesa d'aquesta sentència. I si fos després, doncs des de la mateixa data. Això no vol dir
que aquesta suspensió no s'hagi de notificar al penat o a la penada. Sí que ho hem de notificar, però aquesta notificació no serà vinculant per començar a computar el termini de la suspensió. Hi ha jutjats que continuen treballant com es feia abans, o sigui, computen des de la notificació. I amb això pot passar que acordem la suspensió de la presó al mes de març i no podem notificar-li fins al mes de maig. Amb sort. Aquí hi ha un termini doncs, que la pretensió de la reforma quan imposa aquest règim únic de suspensió no era aquest. Després, abans d'acordar la suspensió de la pena de presó privativa de llibertat, sempre haurem de consultar els antecedents penals. Depèn de si té o no té, o si són computables o no, es concedirà o no es concedirà la suspensió. Un cop acordada aquesta suspensió, la notarem al CIRAC, ja sabeu que CIRAC i Registre Central de Penats es comuniquen. Hem de notar-la sempre. Els registres han d'estar actualitzat sempre, sempre. I per últim, els terminis de la suspensió. L'article 81 diu que la suspensió dels delictes lleus va de 3 mesos a un any. La suspensió de les penes que no superin els 2 anys de presó va de 2 a 5 anys i la de la suspensió extraordinària dels drogodependents seria de 3 a 5. Veieu que la dels drogodependents al mínim ja és un any, són 3. Ara anem a veure cadascun dels requisits de cadascuna d'aquestes suspensions. I he dit, està regulat a l'article 80. El primer paràgraf estableix uns requisits comuns a totes tres. El primer és que ho hem d'acordar en una resolució motivada. S'ha de motivar per què suspenem una pena privativa de llibertat. En segon cas, la pena de presó no pot ser superior a 2 anys. I el tercer requisit és que hem d'entendre, o el jutge ha d'entendre, que no ficar-ho a la presó, aquesta persona, no ficar-ho a la presó serà perquè igualment no cometria delictes. No sé si m'explico. Seria com una presumpció. No és necessària executar la presó perquè no tornarà a cometre delictes. D'acord? Ara anirem a veure la suspensió ordinària. Quan acordarem la suspensió ordinària? Quan sigui un delinqüent primer delicte. Aquests efectes no computarem ni les condemnes per delictes imprudents ni les condemnes per delictes lleus. Tampoc els antecedents penals que estiguin cancel·lats o que puguin estar cancel·lats. El segon requisit és l'extensió de la pena de presó, que no pot ser superior a 2 anys. I l'últim requisit és el de la responsabilitat civil. Ha de satisfer la responsabilitat civil o s'ha de comprometre a satisfer-la. Això també és una novetat que es va introduir amb la reforma del 2015. La suspensió excepcional és la de quan a una persona se li imposen una, dos o més penes privatives de llibertat i cada una d'elles individualment no supera els 2 anys de presó. Si sumessin, sí, sí que superaria, però cada una individual no. Llavors, s'ha de tractar de reus no habituals. Entenent per reus habituals, segons l'article 94 del Codi Penal, aquells que han comès 3 o més delictes d'un mateix capítol del Codi Penal en un termini de 5 anys i que han estat condemnats. Si no es donen aquestes circumstàncies, es considerarà que és un reo no habitual. I quines són les condicions que posarem en aquesta suspensió? Primer, la indemnització, la reparació del dany o el pagament de la indemnització, o bé el compliment de l'acord a què hi ha arribat per via de la mediació. I a més d'això, sempre s'haurà d'imposar o bé el pagament d'una multa o bé la realització de treballs en benefici de la comunitat. En aquests casos, la regla de conversió és un dia de presó per un dia de treball en benefici de la comunitat i un dia de presó per 2 quotes multa. Llavors, el resultant, el jutge podrà variar-lo, podrà modificar-lo amb un límit mínim que és una cinquena part d'aquest total que surti, d'aquesta
regla de conversió. I per últim, la suspensió extraordinària, que seria la de... Aquí, dona igual que tingui antecedents penals, és per penes que no superen els 5 anys de presó quan es tracti de drogodependents i que precisament per aquesta addicció que tenen a les substàncies han comès el delicte. Llavors, la condició que li fiquem és que se sotmeti a un tractament per deshabituació o, si ja l'hagués començat, que es mantingui en aquest programa. Llavors, comú a totes elles és que l'apercebiment ha de ser de, si no compleixes tots aquests requisits, es revocarà aquesta suspensió i hauràs de complir la pena que t'hem suspès. Hauràs d'ingressar a la presó. Aquí hem de tenir cuidado perquè quan fem, quan imposem en l'excepcional el pagament de la multa, no podem fer l'apercibiment que sempre fem de i si no, responsabilitat personal subsidiària de l'article 53. No. Serà, si no paga la multa, ingrés directe a la presó per complir la pena que se li ha suspès. D'acord? Val. I el quart tipus que he ficat jo, que trobo que és important que ho sapiguem, que bueno, segur que ho sabeu, és, això està previst a l'article 83.2 del Codi Penal, que diu que quan suspenem una pena de presó en delictes de violència de gènere, sempre hem d'imposar aquestes tres prohibicions. La primera, prohibició de comunicació i aproximació amb la víctima. La segona, residir en un determinat lloc. I la tercera és participar en programes formatius d'igualtat de tracte i no discriminació. Sempre s'hauran d'imposar aquestes prohibicions, sempre. Quina serà la durada d'aquestes prohibicions? La de la suspensió, la del termini de la suspensió. Pot passar que a un penat se li imposi una pena de prohibició de l'aproximació i comunicació per un any i la suspensió de la presó sigui de dos. En aquest cas, el primer any compliria la pena i el segon estaria complint la condició de la suspensió de la pena de presó. I aquí l'esquema de la tramitació sempre requerim, sempre hem de fer el requeriment, després comuniquem a Mossos d'Esquadra, anotem en el CIRAC, comuniquem a l'Oficina d'Atenció a la Víctima i si estigués en un centre penitenciari ho hauríeu de comunicar al centre penitenciari perquè li controli les comunicacions. Una altra cosa que no he dit és qui controla això. Les dues primeres les controla Mossos d'Esquadra, nosaltres hem de dir a Mossos d'Esquadra que les controli, i la tercera serien els serveis de gestió d'institucions penitenciàries, que ha de comunicar de manera trimestral el seguiment que faci sobre la participació en els programes formatius. Revocació. Com us he dit abans, si aquesta persona no compleix les condicions que li hem imposat, llavors se li revocarà aquesta suspensió i haurà d'ingressar. Quines són les circumstàncies per fer-ho? Estan recollides a l'article 86. Primer, que se li hagi condemnat durant el temps de la suspensió. Segon, incompliment greu o reiterat de les condicions o de les prohibicions. I per últim, l'incompliment de la responsabilitat civil. Això vol dir que aquest compromís de pagament que ens va dir que volia fer, doncs no ho ha fet, o que ha fet una ocultació de béns, o que no ha facilitat el decomís, o que s'ha situat en una situació d'insolvència. En totes aquestes circumstàncies faríem una revocació de la suspensió per ingrés a la presó. Pot ser que l'incompliment no sigui greu o reiterat. Això ho ha d'apreciar el jutge o tribunal. I el que pot fer és o bé imposar unes noves prohibicions o condicions o bé prorrogar el termini de la suspensió fins a la meitat de la durada inicial. L'esquema de tramitació, molt breument, seria consultar antecedents penals, tot i que normalment en tenim coneixement de que s'ha condemnat perquè el propi jutjat que l'ha condemnat el que ha fet és enviar-nos testimoni de la sentència. Ens envia el testimoni de la sentència precisament perquè li revoquem aquesta suspensió. Hem d'escoltar les parts, Ministeri Fiscal, parts personades i dictem interlocutòria de revocació de la suspensió. Anotar en el registre central actualització d'aquesta anotació, notifiquem i requerim. I aniríem a les pantalles que hem vist al principi. Requeriment d'ingrés voluntari i si no fa l'ingrés voluntari, diligència de constància de que ha acabat el termini
i llavors requisitoria d'ingrés a la prosa. Pot passar que compleixi. Llavors el que faríem és remissió de la pena. Article 87. Ha transcorregut el termini de la suspensió, no ha delinquit i ha complit totes les condicions i prohibicions. Faríem la remissió. Hi ha una particularitat en el cas de les suspensions extraordinàries i és que si a l'acabar el termini de la suspensió no estigués del tot deshabituat de les drogues tòxiques, es pot prorrogar aquest termini per facilitar o per garantir aquesta deshabituació. I aquí ho diu, fins a un màxim de 2 anys, no més de 2 anys, perquè ja estaríem parlant, si el límit de la suspensió extraordinària és de 3 a 5, estaríem parlant de 7 anys, el màxim, seria el màxim de tot. I l'esquema de tramitació és molt similar al que hem vist abans, però aquí dictem la interlocutòria de remissió definitiva, notifiquem a les parts, actualitzem la nota i si no hi ha cap pena més ni responsabilitat civil, aquí acabem i arxivem l'executòria, que és el que més ens agrada, acabar un procediment. Segona pena, privativa de llibertat, la responsabilitat personal subsidiària. Aquesta està recollida a l'article 53 i sí que és per impagament de la multa, aquesta sí. La regla de conversió, ja ho hem vist abans, seria un dia de presó per 2 quotes multa. La multa té dues modalitats, o bé quota multa o bé multa proporcional. En el cas de la multa proporcional no hi ha una regla de conversió a IRPS, és discrecional del jutge. Es pot complir o bé per treballs en benefici de la comunitat, que la conversió és un per un, i en el cas dels delictes lleus es podria complir per localització permanent. Tramitació. El primer que hem de fer és liquidar la condemna, perquè potser aquesta persona va començar a pagar i arriba un moment que ho ha deixat de fer. Llavors hem de liquidar i determinar quins són els dies de RPS que ha de complir a la presó. Després faríem l'esbrinament de béns. Si tingués béns, és molt fàcil l'embargament. Si no en tingués, llavors faríem el decret d'insolvència i consultaríem els antecedents penals. Per què? Perquè li podem suspendre aquesta pena de presó, que és d'ingrés a la presó. Si tingués antecedents penals, llavors no, hi hauria de complir i, novament, requeriment voluntari, involuntari, saque i captura. I si se li concedeix la suspensió, el que hem vist abans, el termini de la suspensió i les condicions que el jutge consideri. D'acord? La localització permanent també és susceptible de suspensió perquè també és una pena privativa de llibertat. Està recollida en l'article 37, té una extensió màxima de 6 mesos i consisteix en això, en romandre al domicili o al lloc de compliment o es podria complir també en centre penitenciari. És una pena que provoca la comissió d'un altre delicte que és el de trencament de condemna. És molt sovint que hi hagi trencaments d'aquesta pena de localització permanent. Com ho hem de fer? Primer citaríem aquesta persona al jutjat per determinar. Primer, quin seria el lloc de compliment? El seu domicili, bueno, on sigui ell. Després, el caràcter d'aquest compliment. Si és continu o serà discontinu. Si continu de dilluns a diumenge o discontinu només als caps de setmana. Això ho acordarà el jutge. I finalment, el calendari. Quins són els dies que compliran? Un cop tenim tot això, dictarem el decret amb el pla d'execució. Si es tracta de delictes de violència de gènere i domèstica, el lloc de compliment, el domicili, no podrà ser mai el de la víctima. Haurà de ser en un domicili diferent. I si no en tingués, el que hauria de fer és complir-ho en centre penitenciari. Hem de notificar aquest pla d'execució al penat perquè sàpiga que tal dia començarà i ho comunicarem a Mossos d'Esquadra per GRP o a les policies locals que corresponguin en cas que sigui una localitat més petita. Si el compliment fos en centre penitenciari, enviaríem el manament i els testimonis perquè determini, fixi, dissenyi el pla d'execució. El penat el que pot fer és oposar-se, resoldre al jutjat, complir o incomplir. Com incompleix? Doncs l'horari d'ingrés
El centre penitenciari és els dissabtes de 9 a 10, de manera ininterrompida fins al diumenge a les 9 de la nit. O si fos un festiu el dia següent, fins al festiu a les 9. Si no ingressa durant aquest temps, no ingressarà, o sigui, ha de ser de 9 a 10. Si no és així, no podrà ingressar. Pues el centre penitenciari ho comunicarà a l'òrgan d'execució i resoldrà el que correspongui. Torno a repetir, aquesta pena, com que és una pena privativa de llibertat, pot ser susceptible de suspensió. Ens poden demanar la suspensió. A vegades pensem, ostres, el condemnen a 10 dies de localització permanent, li suspenem la pena i és com si no fes res, no. Pues sí, efectivament és així, però hem de pensar que tindrà una pena privativa de llibertat suspesa i si comet un altre delicte hauria de complir-lo. I ara anem a veure les, només veurem tres, privatives de drets. La primera, privació del dret a conduir vehicles a motor. Aquesta pena dona de si. Primer, requeriment sempre. Dic requeriment sempre perquè potser aquesta persona ha patit aquesta privació durant la instrucció de la causa com a mesura cautelar. Llavors, igualment, hem de requerir perquè a partir d'aquest moment ja no estem parlant d'una mesura cautelar, sinó estem parlant d'una pena. El que haurem de fer quan liquidem aquesta condemna és abonar tot el temps que ha estat com a mesura cautelar. Llavors, també és molt, això es dona molt sovint quan fem aquest requeriment de la privació, que ens digui la persona, el penat o la penada, que ens digui «Ah, no tinc el carnet, és que l'he perdut», o l'he entregat a un altre jutjat, quin jutjat, uf, és que no me'n recordo. Bé, és irrellevant per nosaltres que ens doni o no ens doni el permís de conduir. El que és important és que nosaltres la percebim de que no pot conduir durant el temps de la condemna i que si ho fa cometrà un nou delicte. Aquest requeriment li hem de donar a ell perquè sàpiga des del dia que comença a complir si no tingués mesura cautelar, perquè llavors sí que li hauríem de fer la liquidació de condemna amb aquest abonament. I el còmput llavors seria o bé des de la data de la mesura cautelar o bé des de la data del requeriment. En CIRAG hem de notar la data de requeriment, la data previsible de compliment i la data d'inici. Per què? Perquè tota aquesta informació es volca directament a la base de dades de la Direcció General de Trànsit. Abans nosaltres havíem de dir a Trànsit, se li ha condemnat ara, ja fa jo crec que un parell d'anys, les bases de dades es comuniquen i tot això salta a la Direcció General de Trànsit, amb la qual cosa, si aquesta persona la detenen o la para i veuen que està conduint, veurà que té aquesta privació del dret a conduir. Amb unes particularitats en quant a la duració. Hi ha unes càrregues administratives que la persona condemnada ha de complir. En el cas de que la pena de privació sigui inferior a 2 anys, significa que ha de fer un curs de sensibilització i de reeducació vial. Necessàriament i obligatòriament ha de complir aquesta càrrega administrativa per tornar-li el permís de conduir on no el tenim, o si el tenim nosaltres o per comunicar-ho a trànsit. Si no fa aquest curs, no li tornarem. I això ha de quedar molt clar en el requeriment, perquè a vegades realment la persona no ho sap i torna al jutjat a recollir el seu carnet el dia que ell havia escrit que havia de recollir-ho i no li podem donar perquè no ha complert aquest curs de sensibilització. Això s'ha d'incorporar al requeriment. I pot passar que la privació sigui superior a 2 anys. Llavors això comporta la pèrdua de vigència del permís. Aquesta pèrdua de vigència s'ha de notar com una pena més al CIRAG. Hauríem d'enregistrar una pena més i en el requeriment, a més del curs de sensibilització, li hem de dir que s'ha de tornar a examinar per treure's el permís de conduir, perquè el que tenia és com si ja no existís, ja no està vigent. D'acord? Això ho hem de tenir clar i ho hem de fer el requeriment, perquè la persona ho sàpiga. Prohibició d'aproximació i comunicació, direu, passada una altra vegada. És que hem d'anar molt de cuidado amb aquesta pena. Requeriment sempre. Si hi ha una ordre de protecció,
està complint aquesta mesura cautelar d'ordre de protecció, però també hem de requerir quan ja és una pena. I no podem comunicar, no podem mai comunicar a Mossos d'Esquadra aquesta pena, l'inici d'aquesta pena, si no hem requerit abans a la persona, al penat. Per què? Perquè imagineu-vos que aquesta persona no tenia una ordre de protecció. Pues, si nosaltres comuniquem abans de requerir, els Mossos d'Esquadra, si el troben a prop del domicili de la víctima, el detindran. El detindran per un delicte de trencament de la prohibició d'aproximació. Però aquesta persona no està requerida. No en té coneixement. Potser en té coneixement de la sentència, però no està requerida des de quin dia ha de començar a no poder aproximar-se. Llavors és molt important la seqüència. Primer requeriment i després GRP a Mossos d'Esquadra. Perquè si es donés aquest cas de que el detenen, ens podria ficar un habeas corpus per detenció il·legal i s'hauria d'estimar, perquè té raó. Amb això hem d'anar amb cuidado. I la liquidació de la pena, doncs igual que hem vist el de la privació, si hi ha una ordre de protecció, hauríem d'abonar el temps que ha estat complint com a mesura cautelar. Ara veureu, això és com un recordatori, perquè ho tinguem clar, però segur que ho sabeu. L'article 69 de la Llei Orgànica 1/2004, que és la que establia les mesures de protecció i seguretat a la víctima, doncs aquest article diu que les ordres de protecció es mantindran vigents un cop s'ha dictat una sentència definitiva durant la tramitació del recurs d'apel·lació, sempre que la sentència es pronunciï sobre el seu manteniment. Això vol dir que si tenim una sentència condemnatòria on hi havia una ordre de protecció i aquesta sentència no es pronuncia i no diu que manté la vigència d'aquesta ordre, s'aixeca, no existirà. Llavors, si jo he de certificar la vigència d'aquesta ordre de protecció, hauria de dir això existia fins a la data de la sentència. Com que la data no es pronuncia, vol dir que decau. Això, perquè a vegades els jutges o les jutgesses això no ho tenen ni... I se'ls ha de dir, no, t'has de pronunciar sobre això. Oh. I en el cas de l'absolutòria, doncs no és tan problemàtic, perquè si absols és perquè consideres que no s'ha comès aquest delicte, llavors, si no dius res, aixeco l'ordre de protecció i nosaltres el que hem de fer de manera urgent és dir-ho a Mossos d'Esquadra, perquè ja no existeix, i anotar-ho en el CIRAC. Tot això de manera molt, molt, molt ràpida, perquè no, aquesta persona afectada per l'ordre de protecció fins a aquesta sentència absolutòria, doncs, que no la detinguin. Ara anem a la darrera pena privativa de drets, que seria la de treballs en benefici de la comunitat. Està regulada l'article 49 del Codi Penal i uns requisits que tots sabeu, sobretot el primer. No es pot imposar mai un treball en benefici de la comunitat sense el consentiment del penat. Mai. Estan prohibits els treballs forçosos a la nostra legislació. Si no tenim el seu consentiment, no el podrem imposar. El treball que se li proposi haurà de no atemptar o respectar la seva dignitat. Tindrà la protecció, la cobertura de la seguretat social i la jornada laboral no pot ser superior a 8 hores diàries. Ho controla el jutjat de vigilància penitenciària, però és l'administració penitenciària, els serveis, o sigui, mesures penals alternatives, qui proposa el treball en benefici de la comunitat, tot i que el penat també pot proposar, vull complir d'aquesta manera, i després vigilància penitenciària decidirà. Aquí veieu com seria l'esquema de tramitació en general, però només quatre coses. Una cosa que no he dit abans és que normalment mesures alternatives el que fa és dissenyar el treball en benefici de la comunitat en relació al delicte comès. Així, els que han estat condemnats per alcoholèmies, el que solen fer és enviar a la Goodman, a l'Institut Goodman, per veure els afectats per accidents de trànsit i perquè prenguin consciència de les conseqüències de la seva conducta. És una manera de prendre consciència de realment la seva conducta, com ha afectat, com pot afectar altres persones i aquí veu els efectes. Això normalment mesures el que fa és això, per poder
perquè serveixi d'algú a qui treballa en benefici de la comunitat. No? Llavors, l'òrgan d'execució remet aquesta ordre d'execució a mesures i al jutjat de vigilància penitenciàries, mesures penals, s'entrevista amb el penat o amb la penada i li dissenya el treball. I si proposa, doncs farà el seu informe. Amb aquests dos informes, el proposat o el d'iniciativa o diguem-ne d'ofici, el jutjat de vigilància penitenciària hauria d'aprovar els treballs en benefici de la comunitat. I després és en mesures qui controla i qui vigila el compliment d'aquest treball en benefici de la comunitat. Si no hi ha cap incidència, farà un informe final perquè ja acabarà aquesta pena, i si hi hagués incidències, serien aquestes les que comunica al jutjat de vigilància penitenciària. Primer, dues absències injustificades. Quan les absències són justificades, no constituiran una incidència, però tampoc podran comptar com a treball efectivament realitzat. Quan el rendiment d'aquesta persona és inferior al mínim exigible, també ho comunicarà al jutjat de vigilància penitenciària. Quan el penat o la penada fa una oposició contínua a les instruccions del responsable, també ho comunicarà. O quan la conducta del condemnat sigui tan insuportable que la persona responsable no el vol mantenir allà. Llavors, aquestes incidències es comuniquen a vigilància penitenciària i vigilància penitenciària pot fer tres coses. Pensar, dona igual, seguiràs complint aquest treball en benefici de la comunitat, canvia, fer un altre treball en benefici de la comunitat, o per últim, entendre que ja no et dono més oportunitat, entenc que no has complert aquest treball, has incomplert aquesta pena i deduiré testimoni per trencament de condemna de l'article 468. I fins aquí l'última pena privativa de drets. Ara anem a veure tot el que heu escrit molt. A veure. Ok, perfecte, separat. Jo no escolto bé. On s'anota? Ara no sé què em deies, Pilar. On s'anota? Al CIRAP i al Registre Central de Penats. Suposo que dius això. La sentència. De manera obligatòria, diu l'article 82. I si no pot ser, perquè necessiti documentació, a vegades ja sabeu que els advocats diuen és que tinc documentació d'aquest toxicòman, ho he d'acreditar, necessito temps, bueno, doncs seria amb la major urgència un cop iniciada l'execució. Si se compromete, ¿qué plazo tiene para pagar? Pues això és discrecional, el que li digui el jutge, en funció de les càrregues que té, dels seus ingressos, una mica de la solvència que la seva capacitat econòmica. Però el plazo, el termini que se li doni, nosaltres hem de controlar, hem d'anotar-nos a l'agenda tal i consultar el compte de consignacions. Si no ha fet aquest pagament, llavors hem de continuar el segon pas, que seria revocació. La condició de no residir és obligatòria, sí, és obligatòria aquesta, la prohibició i el de participar en programes formatius. Són les condicions primera, quarta i sisena de l'article 83.2. Doncs s'ha d'aplicar, Mercè, per això ho fico jo com una quarta suspensió, perquè a vegades i les defenses ens venen després amb una sentència de conformitat i et diuen, ah, no, és que això no formava part de l'acord de conformitat. Bueno, és que no és que formi part, és que és imperatiu legal, ho diu la llei, és molt clar. No, només violència de gènere. No violència domèstica, només violència de gènere.
Perdona, Pilar, però és que no tinc molt de temps i he hagut d'anar una mica ràpid. Però, com diu la Núria, després us podeu descarregar la presentació demà o la podreu descarregar. En el cas de la privació, es retira el carnet, sí. Nosaltres hem de requerir que ens el doni, però a vegades no ens el dona. I sí, o sigui, potser que és veritat que l'ha perdut, però la major part de les vegades són excuses que dona. Llavors, és indiferent. Vostè sap que no pot conduir i trànsit ho sap i la policia ho sap. O sigui que les conseqüències, vostè. Sí, la presentació crec que es podrà descarregar demà. Sí, perquè els treballs en benefici de la comunitat els controla Vigilància Penitenciària. Ho hem de fer sempre. Agnès! Hola! Quina il·lusió! Tinença d'armes i és una pena més, seria una pena més. No és una condició, no és una de les prohibicions del 83-2. Situació excepcional. Quan fem tota la conversió, potser ens dona és que no vull dir dies perquè serà més liat, ens dona X. Llavors el jutge pot modular aquesta pena, però té un mínim, que és una cinquena part del total. D'acord? Pot modular aquesta concreció de la pena, o bé de multa o bé de TBC, però amb un mínim que serà la cinquena part del total. El de la gravació crec que es triga uns dies, crec. Jo us volia fer una pregunta, a veure com ho veieu, i ja tanquem. Bueno, espera, referent a la privació. I mesures cautelars, com les podem controlar i què és una llista de comprovació, com podem fer nosaltres confeccionar una llista de comprovació. Demà ho veurem. Moltes gràcies. Ens veiem demà. Espero que no falteu cap de vosaltres i que estigueu tots aquí. Gràcies.